tornat a la terreta, aquesta vegada per recórrer una interessant cavitat, el botet de Casa Rei. Ha llegado el momento. Yo creo que me va a dar un ataque de claustrofobia. Anem a entrar al botet de Casa Rei, que és una cova que és molt llarga i estreta. L'entrada és una gatera, després ja és una mica més ampla, i té una longitud de 1.500 metres. El que passa és que, com que hi ha diversos sifons, no podrem arribar fins al final ni molt menys, arribarem fins on puguem. Si el primer sifon està sec, doncs potser passarem. Si el segon està ple d'aigua, doncs ja no. Ei, mira, només entrar i es nota la fresqueta. Només entrar es nota la fresqueta. Sí, senyor. Ei, que bé que van les genolleres, tu. Que bé que van les genolleres. Vinga, Mariona, què et sembla això? Voy a comer una araña. Vinga, Jan, com ho veus? Bueno. En els primers 80 metres trobem un conjunt de gateres estretes, uns passos selectius per iniciar l'exploració. ¡Qué agustito! Aquí fa fresqueta, aquí s'està bé. Hello. Estoy I el Jan? llena de tierra. Hello. Clar, per això us he posat aquest mono, perquè no t'embrutis. Hello. Hello. Molt bé, Jan. Bé, Jan, com ho veus? Súper divertido. Cuidado el coco. Bueno, chicos, mi abuelo se ha perdido. No sabe si es por ahí arriba. Por ahí arriba que no hay salida. Bueno, sí que hay, pero es súper estrecho. O por ahí que sí no hay salida. Molt bé, Mariona, ja està. Ja ho tens. Vinga, que arribem a una sala molt maca. Vinga, que ja surts. Ja està. Vinga, Jan, ja pots tirar amunt. Ya, es lo que estoy haciendo. Ah, molt bé, si ja estàs aquí. Què us ha semblat l'entrada del botet de Casa Rei? Bueno, complicada. Complicada? No, era estreta, però difícil no? Estreta. Era difícil. Seguim endavant, vinga. ¿Y dónde está el sifón? Ara podem anar drets. Ui, el sifon encara falta bastant. Però ara anirem drets. Ara serà més fàcil perquè ja no estarem tirats per terra. Com ho veus, això? Eso es fácil. A 54 metres de l'entrada hem trobat una branca ascendent que ens ha portat a una bonica sala. Hem tornat enrere i hem seguit per la galeria principal. Una fita vol dir que anem bé. Jan? Hi ha una fita. Aquí hi ha una altra fita. Aquí ens podem posar drets. Jan, fes alguna fita per aquí. La ressenya deia que arribes a una sala que té 10 metres d'alt. Jo crec que és aquí. Petita escalada. Vigila que rellisca, eh? Sí, sí. Molt bé, Jan. Agafa't fort. Hem superat un petit ressalt d'uns 4 metres, just on la galeria gira 90 graus, prenent direcció nord. ¿Qué pasa? Por debajo del agua y luego sales y está la cueva. Sí, igual. Eso, Mariana. Vinga. Puede ser ese el sifón, ¿no? Pot ser. Cuidado que aquí hi ha una baixadeta. Ep. De sobte, hem trobat un altre pas estret, apte només per a contorsionistes. És un pas curt, però molt estret. Como el de los coches. Cuando arreglas un coche. Ara aquí ja n'has de fer una fita, que si no a la tornada no sabrem per on hem d'anar. Hem seguit per la galeria principal, ara sense cap dificultat. Mira. Ei, mira. Uau. Sota de pedra. No. Vinga, endavant. Ah, no, això és un bord. Un gur.
Hem arribat al primer sifon. Sembla ser que hi ha poca aigua, potser el podrem passar encara que només sigui per fer una ullada. Ara ja, diguem que ens donem per satisfets, ja hem explorat bona part de la cova, ara ja ve la zona dels sifons, si podem passar aquest, doncs ja tornem enrere. Ui, que fresqueta, tu, que bona! Abby, ¿ves algo al fondo? Espera, espera. Es que no veo. Vale. Oh, creo que lo veo encontrar. Veus? Hem tingut sort perquè el primer sifon està bastant baix d'aigua. Vinga, Jan! Quina fresqueta, amb la calor que feia fora. Vale, definitivamente me han abandonado. Se han metido por el agua. És bona l'aigua? La galeria continua, però ens donem per satisfets amb l'exploració que hem fet. Iniciem el retorn. Vinga, Jan! Si os ha gustado, darle like y suscribiros con la campanita al canal de mi abuelo y decirme qué os ha parecido en los comentarios.